Bona tarda a tots i a totes i gràcies per acompanyar-nos en aquesta presentació del Casal Municipal de les Masies de Voltregà. Des de l'Ajuntament, un any més estem molt contents de poder oferir aquest servei que creiem tan necessari per a les famílies i alhora també enriquidor per a tots els nostres infants. Al final sabem que el casal no només ajuda a conciliar la vida laboral i familiar, sinó que també és una oportunitat perquè els nostres nens i nenes gaudeixin, aprenguin i comparteixin experiències en un entorn que sigui segur, que sigui educatiu, però sobretot que sigui molt divertit. Aquest any hem treballat conjuntament amb Diveresport per a garantir un casal amb activitats variades, inclusives i sobretot adaptades a totes les edats. A més, també tenim molt en compte la seguretat i el benestar dels nostres infants i per això agraïm de tot cor la confiança que any rere any teniu amb el nostre casal. Per tant, us agraeixo aquesta assistència en aquesta reunió perquè estic segura que aquest casal serà, un cop més, un any més, una experiència molt positiva tant pels nostres infants com per nosaltres mateixos. Per explicar-nos les dinàmiques del casal i respondre a dubtes que vagin sorgint a l'hora de, un cop acabem aquesta presentació, ens acompanya en Jordi, representant de Diveresport, que és amb l'empresa amb la qual hem creat aquest casal, la Gemma Sánchez, regidora d'Educació, la Marisa Zapata, tècnica d'Esports i Joventut, i la Montse Puigví, tècnica d'Educació i Cultura de l'Ajuntament. Per tant, Jordi, tu mateix, tota la presentació per tu. Perfecte, moltes gràcies, Verònica. Deixeu-me compartir-vos la presentació. Vale. Em podeu confirmar... Bé, deixeu-me que ho fiqui en pantalla completa. Em podeu confirmar, si us plau, que veieu bé la presentació? Sí, perfecte. Doncs, bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies, Verònica, per la presentació i per l'inici. Presentar-me, jo soc en Jordi, coordinador d'Iberesport. Som l'empresa que aquest any gestionarem conjuntament amb la Verònica, la Marissa i la Montse els casals de les Masies de Voltregà. Bueno, com ja heu vist tots i totes en el cartell informatiu, tenim dos casals, el casal preesportiu i el casal esportiu, amb les diferents franges d'edat, i aquest any el casal anirà des del 25 de juny fins a l'1 d'agost del 2025. Primer de tot, com funcionarà, com organitzarem la reunió? Sobretot els micros jo ja he activat perquè estiguin desactivats. Si us plau, no els activeu en cap moment, així podrem fer la reunió més fluida. I si us van sorgint dubtes, preguntes, qualsevol neguit que tingueu durant la presentació, podeu deixar ja la pregunta feta en el xat i així, un cop acabem, contestarem totes les preguntes que tingueu, d'acord? També avisar-vos que aquesta reunió està sent gravada, per tant, si algú no vol que surti la seva cara, voleu apagar la càmera, cap tipus de problema, que després així aquesta presentació la penjarem i si us sorgeix qualsevol dubte, qualsevol coseta, podreu tornar-la a veure. Vale, primer de tot m'agradaria presentar Diveresport. Qui som nosaltres? Nosaltres som una empresa que tenim la seu a l'Empordà, Figueres, però gestionem casals, activitats lúdiques, activitats esportives, activitats de lleure per tot Catalunya. Per ficar-vos un exemple proper, gestionem el casal d'estiu de GURB, de Nadal i de Setmana Santa d'aquí al costat també, per tant, també coneixem el territori i la zona. Bueno, bàsicament és això, portem també extraescolars esportives per tot Catalunya, gestionem la gent gran de Vic, portem espais educatius, biblioteques, diferents coses per tot Catalunya. Ja centrant-nos en el que ens importa, que és el casal. Els casals de les Masies de Voltregà tindrem el casal infantil, que es portarà a terme a l'Ajuntament de les Masies de Voltregà i és per als nens i nenes de 3 a 6 anys, és a dir, que hagin cursat d'I3 a primer de primària. I després tenim el casal esportiu, que es dividirà en dos grups. El grup d'Espujol, que és dels infants de 7 a 11 anys, és a dir, que hagin cursat de segon a cinquè de primària, i el grup de Gleva, que també es portarà a terme a la zona esportiva d'Espujol, que va des dels 12 anys fins als 14, és a dir, de sisè de primària a segon d'ESO. Quant dura el casal? El casal aquest any seran 5 setmanes més una setmana extra, ja és que tenim la última setmana de juny, que és aquesta setmaneta extra de 3 dies, que va del 25 al 27 de juny, la primera setmana de casal del 30 al 4, la segona del 7 a l'11, del 14 al 18, del 21 al 25 i la darrera setmana del 28 de juliol a l'1 d'agost, per fer la setmana sencera i acabar-la en el divendres. Quins horaris són els horaris del casal? L'horari mare del casal, l'horari de 9 del matí a 1 del migdia, és l'horari base del casal. Així i tot, us oferim serveis complementaris per ajudar a la conciliació familiar, com pot ser l'acollida, de 8 del matí a 9 del matí, que es portarà a terme a l'Ajuntament. Més endavant us explicarem més en concret on seran les recollides o el punt de trobada amb els infants.
El menjador, que el canvi d'aquest any amb anys anteriors que havíeu tingut és menjador amb carmanyola, en parlarem també més endavant, que és de la 1 del migdia a les 3 de la tarda, que també es portarà a terme a l'Ajuntament, i el servei de tarda, que és de 3 de la tarda a 5, que aquest es portarà a terme a la zona esportiva d'Espujol, piscina, però igual, ja com us comento, després parlarem dels punts de trobada i de recollida. Quins espais utilitzarem? Utilitzarem els equipaments municipals, majoritàriament, a l'Ajuntament de les Masies Voltregà, sala d'exposicions, totes les sales que hi ha a la planta baixa, els jardins de l'Ajuntament. També utilitzarem la zona esportiva d'Espujol amb la piscina, el camp de futbol, les pistes de pàdel, la pista multiesportiva que hi ha, els jardins també de l'Ajuntament, també vindrem amb el casal esportiu a fer algunes activitats i dinàmiques aquí, i la zona de gleba amb la pèrgola, el sac i la plaça dels Països Catalans. Com funcionarem? Quin serà el nostre equip de treball? A part, lògicament, de la col·laboració de l'Ajuntament amb la tècnica d'educació i la tècnica d'esports, la Montse i la Marissa, d'Iberesport el conformaran jo, que sóc en Jordi, que seré el coordinador general d'aquests casals, però disposarem de 3 directors, directores per cada un dels grups que us he comentat abans. Tindrem un director, directora pel casal infantil, un director, directora pel grup del Despujol i un director, directora pel grup de la Gleva. I cada un d'aquests grups tindrà els seus propis monitors i monitores i vetlladors i vetlladores si escau, si és que tenim algun infant amb alguna necessitat educativa especial que disposi de vetllador. Nosaltres sempre seguim el conveni del lliure, per tant, els grups d'infants seran un grup cada 10 perdoneu, un monitor o monitora cada 10 infants. Això no vol dir que puguem ajuntar dos grups, per exemple, dos grups de 3 que puguin anar junts i, lògicament, aniran dos grups, per exemple, de 20 infants amb dos monitors o monitores. Quins seran els punts de trobada? Els punts de trobada ara estem parlant de l'horari normal de casal, és a dir, de 9 del matí a 1 del migdia. Al casal infantil ens trobarem a l'Ajuntament, concretament us he ficat la imatge, que serà a la part de darrere de l'Ajuntament, a la planta baixa, a la zona d'herba, ja veureu allà els primers dies tant el director o directora com a tots els monitors i monitores, i en allà penjarem diferents cartells en funció dels grups d'edat dels vostres fills i filles, del curs escolar que han fet. Així serà molt més fàcil detectar a quin grup han d'anar amb els seus monitors i monitores i així poder-lo entregar en el seu grup. I en allà sempre a l'entrada hi ha el director o directora per qualsevol dubte, per qualsevol neguit que tingueu o qualsevol coseta que necessiteu comentar, que pugueu comentar-li a ell o a ella. El lloc de recollida. Hi haurà dos llocs de recollida diferents. Els dilluns, dimecres i divendres, que no anirem a la piscina, el lloc de recollida serà el mateix que el lloc de trobada, a l'Ajuntament. Però, en canvi, els dimarts i els dijous, ja que anirem a la piscina i estarem en aquella zona, el lloc de recollida serà a la piscina mateix. En el cas que plogui algun dia, en principi no hi haurà canvis, sempre el lloc de trobada serà l'Ajuntament. Si ja detectem que no podrem anar a la piscina el dimarts i els dijous, us avisaríem per als canals de comunicació que tindrem, que us els explicaré més endavant, i el més probable és que si no anem a la piscina, el punt de trobada de recollida aquell dia sigui a l'Ajuntament. Però això, com que poden ser dies excepcionals, que ens passin 2 o 3 dies o no ens passi cap dia, esperem que no passi cap dia, us anirem informant sobre el dia a dia. En el casal del grup del Despujol, el lloc de trobada i de recollida sempre serà al camp de futbol a les grades, tant a les 9 del matí per la trobada com a la 1 del migdia per la recollida. I el grup de sisè, perdona que em tapa les càmeres, el grup de sisè a segon d'ESO, el grup de la gleba, el lloc de trobada i recollida serà a l'aparcament del mercat. En el cas de pluja, tots els grups ens trobarem a la zona esportiva a la pèrgola. Els llocs de trobada i recollida dels serveis complementaris. Quins seran? Si alguns de vosaltres heu sol·licitat el servei de bon dia, a les 8 del matí, el punt de trobada serà l'Ajuntament. És a dir, a l'entrada de la planta baixa de l'Ajuntament, a la zona d'herba. El mateix lloc que ens trobarem a les 9 amb el grup del casal infantil. A l'hora de dinar, a la 1, perdoneu, a les 3, els infants que es quedin a dinar amb nosaltres, el punt de recollida serà en el mateix que el punt de trobada del bon dia, a l'Ajuntament, perquè serà la zona on dinarem. Com us he comentat, després us explicarem el tema del dinar. I per últim, la tarda. A la tarda hi ha dues casuístiques. Aquells infants que no es queden a dinar amb nosaltres, però venen a les 3 després de passar la tarda amb nosaltres, que el punt de trobada serà l'Ajuntament, igual, a l'entrada de la planta baixa, a la zona de l'herba, i, en canvi, el punt de recollida, a les 3, serà al camp de futbol, a les grades, ja que a les tardes anirem a la piscina i farem activitats multiesportives i de lleure en aquella zona. Molt important, sisplau, esperarà el màxim puntualitat possible tant en la trobada com en la recollida dels infants per tal de no perjudicar la correcte desenvolupament de les activitats. Som conscients que hi haurà algunes famílies que haureu de portar algun infant en una zona i recollir-lo en una altra, o dos infants diferents si teniu germans germanes. Som conscients de que potser us demoreu una miqueta, però bueno, preguem la màxima puntualitat i la màxima rapidesa possible, d'acord?
I també molt important que únicament podran marxar sols i soles aquells infants o joves que hagueu marcat vosaltres en el moment de la inscripció que poden marxar sols i soles. Si pel que sigui us heu despistat, no us heu recordat de marcar o hi ha hagut qualsevol error, després us deixaré un correu de contacte perquè puguem arreglar aquestes casuístiques. Ara ja anem a centrar-nos una miqueta amb el casal infantil. Us volem presentar a la Charlotte Yumis, inventor del demà, que serà el protagonista d'aquest casal d'estiu dels infants d'I3 fins a primer de primària. Us explico molt breument en què consistirà. Bàsicament, aquest eixalot, aquest estiu, ens endinsarem en un apassionat viatge al futur i acompanyarem aquest eixalot Yumis, una criatura entusiasta, curiosa i molt creativa que ens guiarà per mons plens de tecnologia, natura, valors. En Yumis és un eixalot molt diferent a la resta, ja que té un cos molt brillant i molt lluminós que canvia de color i de forma amb cada activitat que es troba. Us els presento a continuació. Ja gràcies a aquests canvis de color, aquests canvis de forma i aquest eixalot, podem tractar diferents manualitats, diferents activitats que ja les tenim programades, com poden ser experiments i manualitats. En Loomis canviarà un color violeta, el color de la creativitat i la ciència. Portarem a terme experiments, manualitats, trucarem la ciència i sobretot la creativitat. En canvi, quan en Loomis es transforma en un color taronja, el color de l'alegria i l'expressió artística, farem tot el tema de manualitats que poden ser en fang, poden ser en pintura i agafar una mica de protagonisme a aquesta vessant artística. En canvi, quan en Loomis es transforma aquest color rosa, el color de l'amistat, el de la cooperació, treballem habilitats socials, jocs d'equip, jocs de lleure per col·laborar i fer equip i conèixer-nos entre tots i totes. Quan es converteix i agafa el color vermell, el de l'energia, el de la força, és quan ens endinsarem en el món dels esports i farem una base d'esports d'habilitats motrius, però també d'iniciació esportiva adaptada lògicament a les edats de cada infants. Quan es transforma en el color verd, el color de la natura, el color de l'exploració, farem sortides d'entorn, descobrirem els jardins de l'Ajuntament i fins i tot algunes zones del nostre municipi. Amb el color blau, color de l'aigua, de la diversió, gaudirem d'activitats d'aigua, anirem a la piscina, farem jocs d'aigua també i ens divertirem amb en Loomis. I per últim, el color groc, el color del medi ambient, de la consciència mediambiental, de la innovació. Farem tallers, dinàmiques per aprendre sobre el reciclatge, sobre com poder reaprofitar materials que tenim que no fem servir i contribuir en un futur més sostenible. A continuació us presento un tipus de planificació d'activitats. Vale? Aquest és un horari de la segona setmana de casal. Com podeu veure, com us he comentat abans, els dimarts i els dijous anirem sempre a la piscina, ja ho teniu aquí marcat, i tot i que no farem exclusivament piscina, també farem altres activitats d'iniciació esportiva i de motricitat a la zona de la piscina i de la pista anexa que hi ha allà. Aquí teniu un exemple. Vale? Sempre començarem els dilluns presentant a la Xalot, presentant una missió que ens portarà aquella setmana que haurem de complir durant aquella setmana i tindrem tota la setmana en diferents activitats, diferents dinàmiques i tallers per complir-ho, a part de fer jocs de coneixença per a aquells infants que siguin nous, que no els coneguem i poder crear una mica de cohesió de grup. I portarem a terme diferents dinàmiques. Per exemple, en Numis Groc, amb el medi ambient, farem de petits jardiners i decorarem testos per donar-los una nova vida. Farem jocs d'aigua, farem una mica d'iniciació esportiva per tractar tema d'esports, millorar les nostres habilitats motrius. També ajudarem en Llumis a trobar un tresor que s'ha perdut, que s'ha amagat pels jardins de l'Ajuntament. I el divendres, per exemple, farem una manualitat d'un plànol màgic que només es veu en certes circumstàncies, però no sempre es pot veure. Farem jocs d'aigua i sempre volem acabar la setmana amb una festa. Acabar la setmana que veiem que ens ho hem passat superbé, que hem complert l'objectiu que ens ha proposat en Loomis i l'acabarem amb una festa que cada setmana serà diferent. Una de les propostes, per exemple, que hem fet per la segona setmana serà una festa de pijames. Això, com us he comentat, les programacions us les passarem, que en el moment que parlem de la comunicació us ho acabaré d'explicar. I després, a les tardes, com sempre, com us he comentat, intentarem anar cada setmana, cada dia, perdoneu, de la tarda a la piscina i ho complementarem amb jocs de lleure i iniciació esportiva. Pel que fa al casal esportiu, de primària a segon d'ESO, el centre d'interès que seguirem, la dinàmica que seguirem, també li ficarem un objectiu i serà els esports invaders. Què vol dir això? En un casal esportiu coneixerem l'Alien Man i l'Alien Woman, que seran els protagonistes, els personatges centrals d'aquest casal. Es tracta d'uns reporters alienígenes que han vingut a visitar-nos en el nostre món i els han ordenat la missió de fer un estudi sobre tots els esports que practiquem en el nostre planeta. Però no només això, sinó que ells ens ensenyaran esports que nosaltres no coneixem i que ells en altres planetes que han viatjat sí que els coneixen i ens els ensenyaran. I d'aquesta manera els ajudarem a través de diferents dinàmiques que farem reculls de fotografies, els ensenyarem tots els esports que nosaltres coneixem, des de la vessant més
fàcil i lúdica dels esports com la part més tècnica i tàctica d'aquests. Quins esports farem? Practicarem diferents esports, esports individuals, des d'atletisme, bàdminton, activitats de punteria, coordinació, farem jocs col·lectius com vòlei, futbol, bàsquet, beisbol, béisbol, handball, rugby, hockey, tot el que se'ls hi pugui acudir que puguem fer a les instal·lacions que tenim. Esports alternatius, pales, ultimate, l'indiaca, el corfball, l'spikeball, que segur que s'ho passaran genial, l'slackline. Farem esports de natura també, farem curses d'obstacles, farem algunes sortides de trekking, curses d'orientació, l'acampada, que en parlarem més endavant, i esports aquàtics, com la natació, aprofitant la superpiscina que tenim, el rugby subaquàtic, gimnàstica sincronitzada, waterpolo, i no ens tanquem aquí. Qualsevol altre esport que potser nosaltres no haguem pensat i els vostres fills i filles diguin «Ostres, ens encantaria provar aquest esport!» Doncs endavant, també podrem programar i adaptar-nos una miqueta als seus interessos. Aquí teniu un exemple d'una de les setmanes, en aquest cas la quarta setmana, que com podeu veure ja tenim programada la sortida del Waterworld, també d'aquí un moment en parlarem. Això és un petit exemple de la programació del casal esportiu. Començarem sempre presentant aquests extraterrestres, explicant la missió que ens han proposat aquella setmana i ens centrarem en els esports individuals, per exemple. A part d'anar cada dia, que ens ho permeti, el dia de Waterworld ja tindrem prou de piscina, però anirem cada dia a la piscina, farem atletisme amb curses de velocitat, provarem el bàdminton, farem fins i tot alguna manualitat, farem la nostra pròpia medalla per l'últim dia, que com podem veure farem unes olimpiades individuals, farem practicaria amb pilota, jocs d'equilibri amb l'slackline i acabarem la setmana, igual que en el casal infantil, amb una festa final, amb unes olimpiades, en aquest cas amb unes olimpiades individuals. Vale? La piscina, el mateix que hem comentat amb infantil, com que agruparem els dos grups, el casal infantil i el casal esportiu a les tardes, anirem junts i juntes a la piscina i farem activitats esportives, lògicament adaptades a cada grup d'edat. Pel que fa a les activitats extraordinàries, els 3 primers dies de l'activitat, la setmana aquesta extra, no ens donarà temps de fer una activitat extraordinària, perquè com qui diu, quan comencem ja s'haurà quedat aquella setmana, però a partir de les següents setmanes, cada setmana, perdoneu, hi haurà una activitat especial extraordinària. La primera setmana farem una sortida d'entorn amb els més petits i petites, i amb el grup d'esportiu farem una cursa d'orientació. La segona setmana anirem a Selva Aventura i a la platja, després ja us ensenyarem quines edats anirem amb cada grup. La tercera setmana anirem al Boating de Vic i al Waterworld. La quarta setmana farem unes gincames molt especials amb tots els grups. I la cinquena setmana farem la dormida i l'acampada i la festa final el darrer dia per acomiadar-se del casal. Cal tenir en compte, ara en parlarem, que les entrades de les sortides van a càrrec de les famílies. Aquestes seran les sortides, amb els dies, alguns ja els tenim definits 100%, els altres són aproximats, que us els acabarem de definir en breu. La primera sortida que portarem a terme serà Selva Aventura, que hi assistiran el casal infantil i el grup esportiu d'Espujol, i serà la segona setmana del casal. El preu d'aquesta sortida seran de 18 euros per infant. Aquella segona setmana mateix, el dia 8 de juliol, amb el grup de la Gleva anirem a la platja, que el preu de la sortida seran 15 euros per infant. En la tercera setmana anirem al Boating Vic amb el casal infantil. Hem d'acabar de definir el dia, que el dia que tinguem, quan el tinguem tancat, us l'informarem, i la sortida seran 10 euros per infant. I al Waterworld anirem amb el casal esportiu d'Espujol i Gleva. La tercera setmana, el 15 de juliol, i la sortida seran 20 euros per infant. El pagament de totes aquestes sortides es farà a través de la nostra pròpia pàgina web. Això us enviarem un correu electrònic amb un resum d'aquesta reunió i també amb els mètodes de pagament perquè podeu escollir a quina sortida voleu anar, si voleu anar a totes les que pot anar el vostre fill o filla, només a una o les que sigui, i que pugueu fer el pagament d'aquestes amb transferència bancària o amb targeta. D'aquesta manera us ficarem una data límit per fer aquestes sortides per tal que puguem programar-nos i fer les reserves corresponents. Vale, important, el dia a dia del casal. Què caldrà portar? Què necessitem que portin els vostres fills i filles? La motxilla, lògicament, roba còmoda, al final és un casal de lleure, un casal esportiu, que ens ho hem de passar bé i hem d'anar ben vestits, per tant, una roba còmoda que es puguin fer qualsevol tipus d'activitats, bambes o sabates esportives, molt important també, esmorzar, aigua amb ampolla individual, la meva recomanació és que siguin ampolles evitar vidre, perquè és molt fàcil que es trenqui. Si pot ser ampolles que siguin reutilitzables i que aguantin la temperatura, doncs genial. Una muda de recanvi, sobretot pels més petits i petites. Crema solar. La nostra recomanació sempre és que la crema solar vingui posada de casa i em portin una crema solar extra, que així nosaltres els hi puguem tornar a aplicar durant el llarg del matí. Gorra, tovallola, banyador, xancles d'aigua, sobretot lligades per seguretat, i sobretot pels més petits, pel casal, per l'infantil, pulsera pels mosquits. Sabeu que hi ha la zona dels jardins de l'Ajuntament amb aquella font que hi ha bastants mosquits, doncs sempre us recomanem que puguin portar aquesta pulsera per evitar picades.
Servei de menjador amb Carmanyola. Com us comentava, el servei de menjador amb Carmanyola es portarà a terme a l'Ajuntament. Dinarem a la part de baix de l'Ajuntament en unes aules que tindrem preparades. Quan arribin els vostres fills i filles al matí, hauran de portar una bossa individual amb el nom de l'infant, on hi haurà d'haver-hi dins el dinar, amb una carmanyola, on també, si us plau, us demanem que hi hagi el nom de l'infant marcat, els postres, si és una fruita, postres saludables, molt millor, i aigua pel dinar. I aquestes bosses les guardarem directament a les neveres que tindrem preparades. Vale? Hi haurà unes neveres preparades a la zona del casal infantil i unes neveres del casal esportiu. I a la una, quan acabem l'activitat del casal esportiu, baixarem tots junts i juntes fins a l'Ajuntament amb el nostre menjar i dinarem tots junts i juntes a una saula que tindrem preparat per l'Ajuntament. A l'Ajuntament, disculpeu, a la part de sota. Vale? Així, d'aquesta manera, quan acabem de dinar, guardarem tots els estris que han utilitzat els vostres fills i filles pel dinar a la seva bossa i quan marxin a les 3 o a les 5 se'ls podran emportar cap a casa pel dia següent tornar-los a portar. Lògicament també tindrem microones en aquesta zona perquè aquells nens i nenes o joves que portin menjar que s'hagi d'escalfar serem els monitors i monitores els encarregats d'escalfar aquest menjar. Vale? Molt important, si us plau, evitar que portin mòbil, que portin diners. Des dels monitors, monitores, directors, directores, des de l'Ajuntament no ens podem fer responsable de res que portin i que es pugui fer malbé, que es pugui trencar. Per tant, si ho podem evitar sempre, molt millor. Com funcionarà la comunicació? Des de dia d'avui ja teniu obert el casal de Masies de Voltregà @diversport.es. Algunes famílies ja ens heu contactat algun correu, algun que tenim alguna incidència que hem d'acabar de solucionar, que us contestarem aviat. També teniu el telèfon de l'oficina de Diversport, que ens podeu contactar des d'allà mateix per qualsevol dubte, qualsevol coseta que tingueu. Però, durant el dia a dia del casal, com funcionarem? Aproximadament una setmaneta abans de l'inici del casal rebreu un correu electrònic amb el telèfon del vostre director o directora, depenent de cada grup on estareu. Amb aquest telèfon del director o directora podreu comunicar-vos amb ell o ella a través de trucades o a través de missatges de WhatsApp, d'acord? A part d'això, es crearan diversos grups de WhatsApp, que també rebreu l'enllaç i el QR per accedir-hi a través del correu electrònic. Amb aquest enllaç crearem diferents grups i en aquests grups el director o directora us passarà tota la informació important de cada setmana, la programació d'activitats, si fem alguna sortida us faran els recordatoris, si fem alguna activitat especial us avisaran i fins i tot també servirà per passar-vos algunes imatges del que anem fent el dia a dia, si hem fet alguna manualitat, si hem fet alguna activitat especial, que tingueu algun record d'aquests dies. Vale? Informar-vos important, aquests grups de WhatsApp seran tancats. Què vol dir? Que vosaltres no podreu parlar per aquest grup. D'aquesta manera, la informació important que donaran els directors i directores quedarà allà guardada. I si alguna família m'he deixat les xancletes, doncs li pot dir al director o directora per privat, d'aquesta manera no saturem el grup i la informació important sempre està visible. Però sempre podreu enviar qualsevol missatge per privat al director o directora sense cap tipus de problema. Inscripcions. La majoria de vosaltres imagino que ja ho heu vist, ja estan obertes des de fa uns quants dies i estaran obertes fins aquest diumenge 25 de maig. A l'enllaç de les Masies de Voltregà us he deixat aquí també el codi QR per si algú encara no l'ha fet, que estava pendent de la reunió, si vol aprofitar i fer-la ara mateix. Vale? I el més important de tot, per participar al casal és imprescindible haver penjat tota la documentació que us sol·licitava en el moment de la inscripció. En cas contrari, en el cas que no hagueu pogut enviar la documentació, que us hagueu deixat qualsevol document o que hi hagi qualsevol coseta, teniu el correu que us he apuntat abans, si voleu després us l'apunto al xat de Diversport, ens podeu enviar qualsevol coseta per allà, qualsevol dubte que tingueu o qualsevol documentació que creieu que ens hauríeu d'haver penjat i no heu penjat. Però com a mínim necessitem el CatSalut que se us demanava i el carnet de vacunes dels infants. I fins aquí la presentació del casal. Moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu algun dubte, teniu alguna pregunta. M'he deixat una cosa molt important, disculpeu, ara abans d'acabar. Si heu pogut veure per aquí les càmeres, tenim alguns dels monitors i monitores que ja estaran aquest estiu amb els vostres fills i filles. Si esteu per aquí, que veig per aquí que hi ha l'Aleix, l'Aida, Sònia, m'ha semblat veure la Marta també, si voleu saludar perquè us puguin veure les famílies, seria genial. Hola a tothom, jo soc Bones, l'Aleix. què tal? Genial, Hola, Aleix. Què tal? jo soc Hola. També l'I, tenim per aquí, genial. Jo sóc l'Eva. També I tenim l'Edu per aquí, genial, molt bé. Tenim uns quants monitors i monitores que participaran, molts d'ells i elles ja els coneixeu d'altres anys. També tenim algun fitxatge nou, com pot ser la Marta o l'Aleix, que són de les Masies de Voltregà, també. Per tant, bueno, un cop tinguem tancades les inscripcions, podrem acabar de tancar l'equip i ja us presentarem i ja us direm en quin monitor o monitora va el vostre fill i filla.
Així que, si teniu qualsevol dubte, qualsevol pregunta, doncs podeu fer-ho pel xat i intentarem solucionar-les. Crec que ja n'hi ha un parell, si no m'equivoco. A veure, es veu bé. No hay servicio de dinar. Así no llevamos Carmanyola. O sigui, el servei de menjador és exclusivament amb Carmanyola. És a dir, si voleu quedar-vos a dinar, heu de portar la Carmanyola, és a dir, el vostre dinar, el dinar del vostre fill i filla, des de casa al matí a les 9 del matí. I el guardarem a les neveres que tindrem preparades per això. Si algú també vol fer alguna pregunta sense haver-ho d'escriure al xat, també pot, eh? I tant. Qualsevol dubte estem aquí per resoldre. Hola, ¿te me oye? Hola. Sí? Sí. Es que tengo una duda que como me cobran el servicio de Carmañola 12,50 y después me pone inscripción DINA eventual y también me lo cobran, depende de los días que se quede la niña, por eso quería saber si como me cobran tanto el servicio de Carmañola como el DINA eventual, tengo que poner los dos días, en plan, tanto arriba como la inscripción de DINA eventual. No, ¿Cuántos días se queda la niña a tienes dos comer? opciones. Tienes la opción de pagar el servicio de comedor amb Carmañola fijo para toda la semana, para todo el casal, o Ajá. si solo se quedará tu hijo o tu hija, bueno, por ejemplo, 5 días, puedes coger el DINAP eventual y escoger esos 5 días que se quedará durante todo el casal. Son Ah, dos vale, cosas vale, es que le independientes. estaba dando tanto al de arriba del servicio de Dina con Carmañola, tanto al de abajo también, ¿sabes? Por eso me subía mucho el precio. Claro. Solo una de las, Vale, si quieres que se quede de manera fija, al DINAP Carmañola. vale, perfecto. I tots els serveis tenen un 20% de descompte si agafeu totes les setmanes juntes, que no pas si les agafeu per separat. Ho dic per si pot interessar aquest punt. Vale. La recollida de la tarda sempre es fa a les piscines. Sí, correcte, Anna. A la tarda sempre amb tots els grups que es quedin a la tarda anirem fins a les piscines per fer ja activitat d'aigua i també farem alguna alguns jocs d'esportius, iniciació esportiva i jocs de lleure i sempre la recollida serà allà. Veig que hi ha algú més. A veure... Les entrades i les recollides de les grades del camp de futbol, per on s'accedeix a aquesta zona? Hi ha una porta verda, si no m'equivoco, he ficat la foto, perdoneu, a veure si arribo. Ah, no he ficat la foto, perdoneu. Just abans d'arribar a la zona del bar d'on hi ha el camp de futbol, hi ha una porta verda molt, molt grossa que serà per on obrirem i entrarem per allà. Igualment, els primers dies sempre hi haurà ja els monitors i monitores i el director i directora per indicar-vos. Vale? Igualment, us passarem totes aquestes indicacions una altra vegada pel grup de WhatsApp. I els que facin l'acollida i fan el casal esportiu d'Espujol han d'anar al camp de futbol i han d'anar al camp de futbol, aniran amb els monitors a les 9? Correcte. Una miqueta abans de les 9, amb els monitors i monitores que estiguin a l'acollida, marxarem xinutxano cap a la zona del camp de futbol. Entenc els infants que han de portar reforç per a la piscina i es quedaran a la tarda, han de portar els manguitos tots els dies, oi? Correcte, manguitos i el banyador i la tovallola sempre. Molt important amb els infants que necessiten tots aquests mètodes de flotació, els maneguers, el cinturó de flotació, que els han de portar cada dia. Us demanarem també, si us plau, si els maneguets els podem portar inflats a casa, lligats a la motxilla, és genial, perquè si ens hem de ficar amb els monitors i monitores a inflar 60 maneguets, potser algú es mareja de tant d'inflar i si no, i així podem aprofitar molt més els matins per banyar-nos a la piscina. Manguito, xaleco, el que el vostre fill consideri que va millor. Sobretot el que no podem portar són els típics flotadors dels parcs aquàtics i així, perquè això és molt, molt perillós. Però si el vostre fill o filla va més segur o prefereix anar amb xaleco o amb manguitos, no hi ha cap problema, el que preferiu. Si no es fa acollida al matí, es poden portar a les 8:45, 8:50. En principi us hem de dir que els heu de portar a l'hora que teniu contractada, és a dir, a les 9. Si teniu la casuística que heu de portar a un dels vostres fills al casal infantil i després a l'altre al casal esportiu, veniu 5 minutets abans al casal infantil o viceversa, no hi haurà problema. Però en el casal esportiu,
no hi haurà ningú fins les 9, que és quan comencem, ja que l'acollida és a l'Ajuntament amb el casal infantil. Los niños de I3 també aniran les salides. Sí, les sortides que farem amb el casal preesportiu són les que hem comentat, que anirem al Parc d'Aventura i anirem al Boating de Vic. I les activitats ja estaran adaptades a aquestes edats. Si no es ve alguna de les excursions, hi ha l'opció de venir al casal igualment, queda garantit, o aquell dia no hi ha servei de casal. Aquell dia hi haurà servei de casal, per tant, totes les activitats que són extras amb un preu complementari, si no voleu assistir-hi no hi ha cap tipus de problema i oferirem aquell mateix dia hi haurà servei de casal amb normalitat. Farem activitats diferents igual perquè s'ho passin bé, però tindreu l'opció també de quedar-vos al casal sense problema. Quan se sabrà l'horari de les activitats per saber si el primer dia hi ha piscina? Perdona, Montse. No, és que no et sentíem. Almenys jo no et sentia. Quedava tallat. Amb la pregunta de si no vas a les excursions, si es garanteix igual al casal. Vale, perdoneu. Se t'ha de tallar. Vale, perdoneu, ara s'escolta bé? Vale, genial. Perdoneu, doncs sí, hi haurà la possibilitat d'assistir igualment al casal si alguna família no vol anar a les excursions. Com que aquestes excursions tenen un cost extra que heu d'assumir les famílies, si no voleu assistir-hi a alguna excursió perquè no us agrada o pel motiu que sigui, hi haurà l'opció d'assistir al casal de forma eventual, de forma igualment, i farem activitats especials aquell dia. Quan se sabrà l'horari de les activitats? Per saber si el primer dia ja es fa piscina. A la piscina sempre anirem amb el casal infantil els dimarts i els dijous, i amb els altres casals hi anirem cada dia. Per tant, el casal esportiu, el primer dia de casal, que és dimecres, ja han de portar banyador. Igualment, si els vostres fills i filles es queden per la tarda, hauran de portar el banyador cada dia perquè cada dia farem activitat de piscina. Si els vostres fills comencen una altra setmana que no és la primera, com que comencem un dilluns, el dilluns al casal esportiu anem a la piscina, al casal infantil i anem el dimarts. Així, tot com us he comentat, tota la programació d'activitats la rebreu abans de començar el casal, que us l'enviarem tant per correu electrònic com les compartirem pel grup de WhatsApp. Per tant, no patiu que per això us anirem informant de tot això moltes vegades per tant que quedi clar. Qualsevol dubte, qualsevol pregunta, teniu el correu de Diversport i ens podeu trucar a l'oficina sense problema. No sé si algú té algun dubte, alguna pregunteta més. Aquí n'entra alguna. A veure... Sí, encara queden places per apuntar-vos al casal. Les inscripcions acaben aquest diumenge. Sí que ja tenim bastantes inscripcions fetes, per tant, si us animeu a apuntar els vostres fills i filles, us recomanem fer-ho el més aviat possible a través de la web de l'Ajuntament. L'esmorzar sempre han de portar els vostres fills i filles, correcte. Carmanyola, entrepà, fruita, el que vosaltres vulgueu, però si es queden fiquem el cas tot el dia, han de portar l'esmorzar i han de portar el seu dinar. Jordi, ho has explicat també, que jo crec que ja no hi ha preguntes. Que bé, bueno, si us surt qualsevol pregunta quan pengem o qualsevol coseta, el que us he comentat, ens envieu un correu o ens truqueu sense cap compromís i així us podem ajudar segur. Mira, alguna més, a veure... Sí, els tàpers de dinar, si marxen a les 5, com imagino que és el cas vostre, Jordi, ens els emportarem cap al camp de futbol i els podreu recollir allà.
entenc que aquesta pregunta que demanen, no? Si els mateixos infants han de portar els tàpers i el tema dels manguitos i tot això, entenc que sí. De fet, ja ho portaran 8. Quan venen plens és al dematí, a la tarda només hauran de portar el tema el tàper, però 8 en aquest cas. Correcte. I la persona que recull l'infant, Jordi, ara no recordo si ho vam haver de posar a la inscripció o no. Només havíem de marcar si marxava sola o... Si no m'equivoco, no hi havia aquesta pregunta a les inscripcions. Per tant, en el cas que no sigui el pare o mare que hagi de recollir el vostre infant, si us plau ens ho podeu indicar, ens podeu enviar un correu o a la directora li envieu un missatge aquell dia amb l'autorització de si vindrà a recollir una altra persona que no sigueu vosaltres i així nosaltres ens ho anotem sense problema. En la inscripció hi havia l'opció d'altres persones de la família i que era en cas de que el pare o la mare no contesti, però també si normalment la gent hi posen els avis, si són els que recullen, també aquests els podríem donar com a vàlids, perquè els tenim anotats tant al telèfon com al nom a la inscripció. Perfecte. Doncs en el cas que no sigui alguna d'aquestes persones que heu ficat a la inscripció, ens la podeu enviar una autorització signada en el correu o abans de començar el casal al telèfon de la directora i així també l'afegirem a aquestes persones. Hola, Sergio. El dinar es fa sempre a l'Ajuntament. Per tant, heu de portar la carmanyola al matí a les 9 quan quan vinguin al casal, els dies que es quedin a dinar, i dinarem a l'Ajuntament. Si els reculls a les 3, els hauràs de venir a recollir a l'Ajuntament mateix. A la part de darrere de l'Ajuntament, a la planta baixa, a la zona d'herba. Bueno, doncs, si us sembla, crec que podem aixecar aquí la reunió. Aquesta informació també us la passarem a totes les famílies apuntades per correu, que us la compartirem des de Diveresport i també des de l'Ajuntament ho penjaran a la pàgina web la reunió gravada, així que si sorgeix qualsevol dubte, tindreu aquesta reunió gravada o ens podeu escriure sense problema. Moltíssimes gràcies Gràcies a tots i tots i a totes per totes. l'assistència i moltes ganes de veure-us d'aquí un mes i escaig. Gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu.